tingut l'ocasió de passar-te pel festival i il·luminar-te de Sagunt, al Camp de Morvedre. Sí, molt recomanable. Esta és l'única proposta d'aquestes característiques a tot Espanya. És el Festival de Teatre d'Ombres, que arrenca demà dissabte. S'han programat una dotzena d'espectacles i tallers. La maleta de Maese Pedro és la proposta de la companyia Teatres de la Llum. Juga a fer volar la imaginació amb titelles de vareta, llanternes i paper de celofana. Som Mariola Ponce i Vicent Hortolà de la companyia Teatres de la Llum. Avui hem presentat l'espectacle La maleta de Maese Pedro. En realitat és un capítol del llibre El Quixot. Un titellaire representa una obra de titelles en el que conta una història de la vella Melisandra. El Quixot, com que se creu tot el que està passant, s'enfada molt i trenca el castellet de titelles. El teatre d'ombres té una base de llenguatge molt cinematogràfic. Igual que en la tele o en el cine, jo puc fer que el públic veja la cua del cavall o les cares dels protagonistes. Ha tenido como un renacer el teatro de sombras porque está muy unido a las artes plásticas, desde la silueta tradicional a unas compañías que van a proyectar simplemente con objetos, los van a manipular y van a trabajar con su sombra. La luz puede ser el protagonista para contar un montón de historias.